avui anem a fer un concertet en la bandeta jove, en la col·laboració de Dani Miquel, un concert que és pa xiquets i pa majors, i esperem que agrade, faltant ja més de mitja hora ja ho tenim quasi ple. El concert d'avui és bastant especial perquè tenim amb nosaltres a Dani Miquel i la veritat que és un concert molt atractiu per a la gent perquè cantem cançonetes populars de quan érem menuts i res, és un concert per a disfrutar tot el món, xicotets i grans. Pues la veritat és que sí, que la banda jove de l'agrupació ara mateixa està recollint els fruits que estem treballant en l'escola i la veritat és que molta gent, molts alumnes i que continuï. Farem un concert en la plaça Major o plaça de l'Ajuntament, un concert creiem que és espectacular perquè n'hi ha ballaors, n'hi ha solistes de guitarra flamenca, de caixó, en fi, que serà un concert molt especial i molt bonic.